En el Port Esportiu de Roda de Barà, el Club Marítim d'Altafulla i la Federació Catalana de Vela han organitzat el Campionat de Catalunya 2012 per al grup 3 de la classe Optimis. Més de 100 nenes i nens de 19 equips van respondre a la convocatòria. Havia patrons que tan sols feia uns mesos que navegaven, però van arribar amb l'objectiu de consolidar o aconseguir el seu ascens al grup 2. El Benfluix va marcar la primera jornada, que va començar més tard del previst i va acabar amb un canvi del camp de regates, el recorregut del qual va ser retallat per agilitzar la competició. Diumenge, el vent va arribar fins als 9 nusos d'intensitat, però l'onatge en contra aviat es va convertir en un obstacle massa gran per la majoria dels regatistes, sobretot quan el vent va començar a afluixar després de la segona mànica. El campionat es va acabar amb la celebració de 4 proves suficients per descartar el pitjor resultat. Alicia Fras, del Club Nàutic Cambrils, va aprofitar els 2 primers llocs aconseguits diumenge per a proclamar-se campiona de Catalunya del grup 3 de la classe Optimis. He pensado en cómo voy a hacer, cómo voy, cómo hay que controlar el barco, y he pensado que puedo conseguirlo. El sotscampió de Catalunya va ser Nil Subirats, del Club de Vela Palamós, mentre que el bronze va ser per a Eva Michelet, del Club Nàutic al Masnou. Els 3 vencedors van pujar al podi, però molts dels seus companys també se'n van endur el premi d'haver aconseguit l'ascens al nivell superior. Així, l'alegria es multiplicava en l'escenari del lliurament de premis que va cloure el campionat de Roda de Barà.